presentem una comèdia de Jean-Baptiste Poquelin, més conegut com a Molière. Molière és considerat el mestre de la comèdia francesa. En les seves comèdies critica les pretensions dels rics burgesos del segle XVII, la pedanteria dels savis i dels falsos savis, i defensa la joventut, la llibertat de l'individu, entre altres coses. Aquesta comèdia que veureu es titula El casament per força i és un exemple de la mostra d'incongruències de la vida humana i de la societat francesa del seu temps. Esperem que gaudiu d'aquesta comèdia. Així de mi. De què es tracta? És una cosa molt important, I a veure, m'has d'ajudar a tot cor que el que s'ha de sentir, perquè és que si jo no puc, però clar, perquè és que és molt important, llavors que necessito una mica... Tranquil, jo t'ajudo a tot cor, però què és? A veure, però és que m'has d'ajudar a la veritat, perquè si no puc, perquè clar, és una decisió molt important per mi. Tranquil·litza't, jo t'ho juro. Sí? Sí. Qui em caso? Qui? Tu? Sí, jo, en pròpia persona, clar. No, per res. Però, tu quina edat tens? Jo. Però jo no ho sé quina edat tinc, jo no conto aquestes coses, no ho sé. Però com no pot ser quina edat tens? Però no ho sé, no sé quina edat tinc. Llavors, digue'm quina edat tenies quan ens vam conèixer. 18. Vale, i quant de temps vas estar estudiant a Roma? 4. I quant de temps vas estar treballant a Alemanya? 10. I quan vas traslladar al Regne Unit? 8. I a quin any vam tornar? Al 56. Vale, els 18, els 8, el 10, el 5 i el 56, doncs, xato, has de tindre entre uns 52 o 53 anys. Però què dius, bèstia? No pot ser, no pot ser. Jo som metge, no pot ser, és que no pot ser. A veure, xato, el càlcul és exacte, i t'ho diré A i en francès. Si no és molt jove, s'ha de pensar molt, això de casar-s'hi, no entenc que un vent com tu se li ha de passar pel cap. Però què passa, que no puc anar amb la camarada o què? Ah, això és una altra cosa, no m'ho havies dit, pillastre. Sí. Bueno, mai m'ha passat pel cap, però sí. A veure, és que ja està quasi tot plantejat. Li he demanat l'home a son pare. M'has demanat què? L'home a son pare! Sí, i està tot ja quasi preparat, és aquesta nit. I què hi penses? No, caseu-vos, doncs. No dic cap més paraula. He sentit que el Jordi? Sí, amic, sí. El nostre company, l'Espac de tele, es casa aquesta mateixa nit. Tu has pensat bé? A mi la idea del casament em posa la pell de gallina. Miri com ho miri,
faràs una bogeria. Deixaràs de nits de borratxera, de veure de Sant Frare de Venda. Va per dir que ara aquí, ara allà, Si ho deixaré córrer. Què? No hi ha homes de 30 anys que no estan pitjors que jo, Que no tinc tots en la meva temps, Que no em faig uns 4 àpats cada dia, que no tinc tots els moviments del meu cos, I encara em veig en forma de remblant qui sigui, ves? Tens raó, això és el millor. faràs bé de la I ja sabeu que no se m'havia passat mai pel cap. Però és que la idea de tindre una dona guapa, bonica, al costat meu, que em faci carícies, que em tracti bé, D'això... I a més, em multiplicaré perquè ja me'ls veig 12 per allà corrent tota l'estona i quan vingui a casa del treball em diran «Què? Com estàs, papa? Com estàs?» Genial, no? Sí, et multiplicaràs. La llavor és la llavor a mi. Em sembla que et fas bé i desvarieixes quan veus criatures. M'havia enganyat, això és el millor, que has acabiat. Multiplica't! Vosaltres sí que sou bons amics, per favor. Ja sabeu, esteu convidats si és aquesta nit. I ara, qui és l'afortunada? Paris para ligar. Que no ho he dit. És la Dora! Quina Dora? Una xica tan jove, tan guapa. Aquí passo... Sí, la Dora. Què passa, no? N'estàs segur, una xica tan jove, tan guapa? Sí, la Dora. La filla d'un del cantor? Sí, la Dora. Que està bona... Sí, la Dora. I germana d'un dels Cires, que sempre busca bronca? Sí, la Dora. Se l'ha vist amb una espasa? Sí, la Dora. Què hi penseu? Llavors. Tu tens clar? Si a tu t'agrada, endavant. Que bons amics que sou, per favor. I ara marxem, que es queda aquí per la nit, que no el tinc. Clar, però si tots tan de pressa, no... Podríem salvar una muller mica, no? Home, doncs estaria bé, perquè a més fa temps que no anem, I a més també te'n vull comentar una cosa. És curiós. En aquest cas a mi dono el dia a tothom. Però també faig lliure. La qüestió és que sóc la persona més feliç del món. Són les 4 i encara queden a totes les botigues. I la del vestit m'ha dit que no el tindrà fins a 7. Quins nervis! Mireu la meva estimada que ve. Que guapa, quin posat que té! Alguna vam veure no es voldria casar amb ella? Hola, esposa meva, on anem? Vaig a comprar. Ai, ara sí que serem feliços, serem tota meva! Aquest llacet, aquestes orelletes, aquesta barbeta, aquests pits, seran tota meva! Ai, que no et fa feliç la idea, Simó? D'allò més, t'ho juro, perquè el meu pare m'ha fet estar a casa, sempre a casa. Tinc ganes de ser lliure, lliure. He desitjat tantes vegades casar-me per a sortir de l'opressió que sofreix al seu costat i veure'm en una situació de fer el que vulgui. Gràcies a Déu m'has vingut bé per aconseguir-ho. Com que ets un home eixerit i saps la manera de viure bé, crec que farem la millor parella del món. Clar que la farem, no. Espero que no siguis d'aquests marits empalagosos que volen que les seves dones visquin com un sol. Et confesso que jo no m'hi advindria pas d'això. La solitud em desespera.
explicaran els jocs, les visites, els presents, en una sola paraula, totes les coses que fan plaer. Estigues content d'haver trobat una dona amb el meu humor. Mai no tindrem cap baralla i no posaré cap impediment a les teves accions. Però què et passa? T'ha canviat la cara. No, res, un fum que m'ha pujat al cap. No desconfies, res, i ara me'n vaig acabar de comprar. Adéu. Espai de tele. He estat parlant amb una mica de Lluís. Ja tinc l'anell preparat, amb el diamant. Diamant! Por favor, perquè jo no parlem. No fa falta, no corre tant de pressa. Tranquil. Però què et passa? On és aquesta xispa? Aquests... foc de fa una estona. És que t'explico. Saps allò que diuen que els somnis són el mirall del futur? Va. Llavors estava jo amb un vaixell, el somni, I era preciós el vaixell, així de... Però la qüestió, estàvem a la dona. Però estava la dona amb un altre home i no sé què era allò altre, perquè clar, no pintava res l'altre Espai home. de tele, és que me n'he d'anar. No sé el que dir-te ni sobre els vaixells, ni els somnis, ni els miralls, però per què no preguntes a aquelles veïnes teves? Aquelles tan sàvies i tan filòsofes. Ben pensat. Ara sí, ho faré. Vinga, adéu. Moltes gràcies. Vinga, adéu. Bueno, sí, fa falta que m'hi pregunti. És respirar, companya! És un impertinent! Aquí Una hi ha- alumnat de tota bona disciplina bandejable en la República de les Lletres! Hola, senyora. Sí, jo et sostindré amb meves frases. Espera una miqueta de aquí. Aristòtil, el filòsof, el Senyora. filòsof, que ets una ignorant. Senyora. Una ignorantíssima ignorantificant. Beso les mans de la senyora doctora. Servidora, sabeu Això- el veu que heu fet? Un silogisme invalidoro. Què és això, doncs, si... Calleu, impertinent! A veure, jo és que he vingut per fer-li una pregunta perquè tinc un petit dubte. No... Ho sento, senyor Spa, és que una justa còlera m'ocupa l'esperit. A veure, què passa? Calla, impertinent! Bé, és que s'hauria d'enrajolar de vergonya per el que ha fet. Sap, senyor Spa? A veure, però què us passa? És que, senyor Spa, és una cosa terrible que m'hagi dit que cal dir la forma i no pas la figura del capell. Per què? Jo sostindré que cal dir la forma i no pas la figura del capell, ja que la disposició dels cossos inanimats es diu forma i no pas capell. Bueno, deixeu, sisplau, la forma. Sisplau, callis ja! Té raó. Sou una estúpida i impertinent! No serviu per res! Que no veieu i esteu dient a aquesta dona tan llesta que no sap, que acabo citant més que vostè. Lletja, que és una lletja, per favor! Callis una estona! Aclarim. Abans de reconèixer que cal dir la forma del capell i no pas la figura, reconeixeria que ha un vacunum rerum natura i que no soc sinó una bèstia. Bueno, vale, però jo he vingut aquí per fer una... Bé, és que tot això m'afecta, senyor Spa. Pues, deixi tot això en costat, sisplau, és que li estic intentant parlar. Bé, què em vol dir? Vale, bueno, és que... De quina llengua voleu servir-vos de mi? Doncs quina llengua, pues la meva. No diré a robar veí, per favor. llenguatge, de quin idioma? Ah! En anglès? No, no parlo En anglès. castellà? Tampoc el parlo. Català? No sé quin és. Síria? No. Àrab? No, sisplau, no. El francès. Ah, francès! Va, volia que posés... Pues passeu doncs a l'altra banda, perquè aquesta orella és destinada a les llengües científiques i aquesta a la vulgar i materna. Passi. Venia a dir-li que... A veure, tinc un perill. No, però... No, Sara, sobre la filosofia, sens dubte. no és la Vols filosofia. saber si la Terra és rodona o plana? No. Si És hi ha que- 10 filosofies o només una? No, el que jo... Si el bé és recíproc o el fi. No volia dir això, no volia parlar. Pues digueu-me el que penseu amb les paraules que pareixen atentades de l'home, senyor Spa. Ja, però és que no em deixa parlar. És
jo. A veure, el que li estava intentant dir, que és que em vull casar, però és... Vagi al gra, senyor Spa. Em deixa parlar, sisplau. Sí, clar. A veure, em vull casar, Abrir però les proximitats. des d'aquí està bé. El que li volia dir és... Tots sis. A veure, el que li estava dient és... Causats del teu en lloc de dir-me el que penseu! Va, que sou més ignorant que la que ha volgut sostenir-me que diu forma i no pas pintura del paper. Xerraire, que és una xerraire. Jo, una xerraire? Sí. Jo sóc una dona de lletres, una dona erudita, eruditíssima. Una dona de geografia, matemàtiques, històries, llengües, socials, matemàtiques, totes les coses que són relacionades amb la filosofia i no ignorants com vostè. Xerraire! Ja m'havien dit que el seu mestre Aristòtil no era sinó un xerraire. Ni una paraula, és que no ho entenc, ni una paraula positiva, no és que no. Bueno, aniré a preguntar-li a l'altre, perquè... Hola! Què voleu de mi, senyor Spa? És que he vingut per fer-li una altra pregunta. Senyor Spa, canvieu, sisplau, aquesta manera de parlar. La nostra filosofia ordena que no anunciï cap proposició de decisió, que es parli amb incertitud, que se suspengui sempre el judici. I per aquesta raó no de dia he vingut, si no em sembla que vingut. Em sembla... Sí, O així és, jo sóc aquí i vos sou aquí, no? això no és una conseqüència, i pot semblar-vos-ho sense que la cosa sigui veritable. A veure... Però no és veritat que jo sóc aquí i vos sou aquí. És incert. Bueno, el que li volien era que... em vull casar, Podria ser. És el que estic dient jo. No és impossible. A veure... que em vull casar, però tinc dubtes. Tinc dubtes si no sé molt bé... No hi ha possibilitat. Pues jo ja estic dient... Podria ser. A veure, em vull casar, però és que tinc por a... No, Tot és incert. com que incert? A veure, doni, sisplau. A veure, si fóssiu vos, què faríeu? Casats o no us casaríeu? No ho sé. És que no entenc com parlo, doncs és que no ho entenc. Podria ser. Pots respondre com cal, sisplau? És el meu propòsit. M'enfurismo, No sé sisplau. les mans. Com que em rento les mans? És una xerraire? Podria ser. O com que vull, doncs que ho dic jo. Qui és? Com? Ultratjar-me d'aquesta manera. Haver tingut una influència d'altre filòsof. Oh, batre? No, ho sento, corregiu, sisplau, la vostra forma de parlar. Heu de dir, em sembla, si no, que tot és relatiu, no és res... Endosenyar la meva persona. Em sembla, heu de dir, em sembla, tot és relatiu, no? És vostè qui m'ha tractat No, així. no, em sembla vos que us he Quin dia haurà dit que el jutge contra tu? Una Us sereu cosa. condemnat per la justícia. Obre! Ara veuràs, deixi'm fer. Xerraire! Res! Ni una paraula positiva tampoc. No sé... Oh, li puc preguntar a ella? Oh! Sisplau, dona, és que... Ai, no. No sé què dir-vos ni puc contradir-vos. Com, No. Senyors, us vinc a anunciar una nova increïble. Ens hem salvat dormint d'un cataclisme horrible. Sí, un cometa fred nostre passat. I si en el seu camí n'hagués trobat la Terra, n'hauria fet possible com qui trenca una gerra. Oh! Deixem aquest discurs per un altre moment. Aquesta senyora no sabria trobar-li al·licient a fer professió d'estimar la ignorància i li ha fet odiar a saber aquesta militància. Senyora, sisplau, és que venia a preguntar. Calla. Aquesta veritat vol un aclariment. M'explicaré.
Odio senzillament l'enginy i la ciència quan es guerren persones. I són coses que en elles són boniques i bones. Però preferiria ser titllada d'ignorant que no pas fer-me la sàvia, tal com algunes ho fan. Jo tinc per impossible, i si algú s'ho proposa, que en cap cas la ciència entengui alguna cosa. Doncs jo tinc sentiment que en allò que es diu i es fa per grans rucs, la ciència pot generar. La paradoxa és forta, certament. Sí, senyora, I sisplau. sense ser gaire hàbil presentar-nos en proves, penso, em seria fàcil. Si les raons em mancaven, en tot cas, els exemples famosos segur no em mancarien pas. Em podria citar que no són concloents. No em caldria anar junt per fer-vos els patents. Senyora, sisplau, jo soc... He de dir que en aquests exemples tan famosos. Doncs jo els tinc tan a prop que quasi se'm fan borrosos. Fins ara no pensava que l'ignorància es feia els rucs, no la ciència, però les circumstàncies. Senyora, sisplau. Doncs anàveu errada. Jo us puc dir que una sàvia ruc és ruc més que un ruc ignorant. En això es contradiuen els sentiments siners perquè ignorant i ruc són dos termes sinònims. Senyora, sisplau, a veure. Si l'ús de les paraules us aneu agafant, us diré que hi ha més similitud entre ruc i pedant. La ruqueria en una es deixa veure pura. A Senyora, l'estudi l'altre ajudarà a natura. El saber del mateix té un mèrit eminent. però sisplau, El senyora. saber una fatxenda esdevé impertinent. Per a vos l'ignorància deu tenir molt d'encant, perquè en tanta permeta estigueu-la pensant. Si permiten que els poderosos que em tenten és perquè davant els meus ulls certes sàvies es presenten. Aquestes certes sàvies deuen voler convenir com certes senyores que mai es fan sentir. No és cert si s'entenim el que certes sàvies pensen, però hi ha certes senyores que al contrari defensen. Però, senyora, sisplau, Us ho prego, calleu. La senyora ja és prou forta sense que l'esleu. Ja en tinc prou de combatre tan dur de contrincant. I si d'ella em defenso, ho faig tot reculant. He de dir que no hem més que sorpresa de pensar en l'ignorància a la nostra lluita verbal. Si sabem que freqüenta la cort, està tot dit, la cort, com és sabut, no bona l'esperit. Recolza l'ignorància cada forma interessada i per una cortesana que l'hem vista defensada. Vale, però és que jo venia aquí a preguntar una cosa. Em vull casar. Però és que tinc dubtes. I no ho sé, i m'assumia a preguntar a vosaltres que sabeu. Ah, amic meu, home casat, burro espatllat. Bé, sí, ara no em podré casar amb la dona que m'agrada i tot. Per un ciutat d'espici, a voltes una es casa, per estar parellers tota la vida amb l'asa. Què saps amb aquest home? No sé què li ha vist. És molt raro. No sé. És que no li deixaria. Ja. Mare de Déu.
Vale. Tens una bona fisonomia. Gràcies. D'un home que arribarà a ser quelcom important. Sí. Importantíssim. Et casaràs abans de tot. Vale, però... Amb una dona de Vale. Però, a veure, que serà volguda i estimada per tothom. Per tothom. per tothom, vale, genial. Que et donarà un gran renom. Ui, que bé. Oh, no, gràcies. Però... A veure, jo el que he vingut aquí era per a veure si seré traït o no. Era per... Jo no penso per més, per favor. Ja està. Estafa d'hora! Estafa d'hora! Quin vestit més bonic! Quina sort que ara em paguen els meus capricis. Mon pare sempre em deia que em casés amb un home ric i se m'acabarien els problemes econòmics. I així ho he fet. Hola, Dora. Estàs com un tren. No diguis bestieses. L'estiu passat sí que t'agradava. He estat al camp amb uns cosins de casa. I van a veure el camp. Sí, menys les coses que m'han molestat cada nit. Us has cregut a les cases i m'ofereixo prendre. Va, Una per aquí, una altra per allà. aquesta nit em caso. Ja m'han dit i m'han convidat. Em pensava que tu i jo... Res, em caso. I has oblidat allò que teníem tu i jo? Jo? No, et considero com sempre. I... No em caso amb aquesta nova per amor, només pels diners. Tu eres fora i jo, aquí em tens, disposada amb un home que em supera d'edat i amb molts diners. Interessada? Aviat se n'anirà al treball i jo ja seré lliure de fer el que vulgui. Viuda i amb dinerons. Aquell que el camat... Bueno, em sembla una bona idea. D'aquí prop, d'aquí mateix tindrà un problema. No. Si no tinc clar això de casar-m'hi, no m'agrada. No. No vull tindre conseqüències si és pitjors. Però és que li he de dir. Bueno, vaig a buscar en pare i... Pare! Vinc a parlar amb vostè, sisplau. Ah, gendre, benvingut. Oh, pare! Veig per casar-te? No! Venia... No estiguis impacient, jo també estic nerviós. Ja, però és que jo... Heu donat tot el necessari per a aquesta festa. Ja ho sé, però a veure, jo és que venia... Els vestits t'han comandat els violins emparaulats i per fi ja puc per al gran moment. Ja ho sé, però jo venia a parlar amb Al capdavall us casareu aviat, no pateixis, tot és a punt. Em podeu deixar parlar, sisplau? És que vinc comptant... Bé, t'escolto. Gràcies. Voleu dir-me alguna cosa? Sí, però ho està dient. Quina cosa és? Deixa'm que jo... Déu meu, no facis tants compliments i aneu al gra. Que no em caso, que no pot. Com que no et cases? No pot ser. Ho he estat pensant molt bé. Per què no et cases? A veure, he estat pensant en ella. I ella m'estava explicant a mi que necessitava un home jove, que... Això no és res. Ninguna dona honrada es fastigueja mai del seu marit. Bé, sí, important, no? Però vull dir que no me necessita a mi, necessita una cosa diferent. La meva filla és de bona pasta i s'adaptarà a tu fàcilment. Ja, però no. Per què no és estrany? Res, ningú home es pot fer enrere i jo he donat la meva paraula, així que us hi casareu. Ja, però que no pot ser, jo ho dic per el bé de la seva filla. Mira, no pots ser els nervis d'última hora que et fan dir això, ni que vingués un príncep a donar nedadora. Ella estaria per tu. M'afalaves. Però a veure, no pot ser, perquè... A veure, jo estic... Mira, deixa que em tranquil·litzi i et torno una resposta. Vale.
pensava. Bueno, ara penso. Hola, cunyat! Allò, T'aprecio moltíssim. jo, però... El meu pare m'ha dit que havies vingut a desdir-te de la paraula donada. Sí, bueno, és que és una cosa interessant. Ara passa. No passa res, no passa res. Ah, no? No. Tria. De què? Tria la família. De què? D'aquestes passes. Per fer què? Com et negues a casar-te amb la meva germana després de la paraula donada, crec que no vindria malament el que et proposo. Però... I vinc a dir-te civilment que et vaig, et sembla bé que ens tallem el coll. No fa falta. Tria. Que no fa falta. Que Va, tria, que jo, sisplau. que som persones, podem Tinc parlar. un petit assumpte com això. Sisplau, podem parlar. Tries? Sí, diri. Et casaràs o no amb ma germana? No. M'estàs dient que no te casaràs amb ma germana o què? No. Inútil. Et casaràs o no? Et No, casaràs? sí, jo encara no me sé però... Segur? Sí, no. Molt bé, així m'agrada. Vaig a cridar el pare i a dir-li que tot està solucionat. Pare! Digue'm, filles. El nostre pare té molt de sí, però al final es casarà amb la Dora. A que sí? Sí, que va. Ah, també hem escoltat això. Bé, ara anem a celebrar